Són molts els que el dia de Pasqua opten per menjar la mona fora de casa, ja sigui a la platja o a la muntanya. És el cas d'aquest grup d'amics que enguany han decidit celebrar aquest dia a l'ermita de Sant Blai de l'Aleixar. És un lloc on s'agrada molt vindre perquè s'està molt tranquil·let i molt bé, i venim a fer altres coses, venim a fer calçotades, i enguany hem decidit de vindre aquí a la mona, tot el... els amics. Ja hem vingut altres anys i venim a fer calçotades i bueno, venim aquí perquè s'està molt bé i a més doncs, això t'ho lloguen i només pel teu grup, no ve ningú més i estàs molt bé i molt tranquil. La mona es converteix en l'excusa perfecta per passar el dia a la muntanya. Preparar el foc per fer la carn a la brasa o menjar un pica-pica és una imatge que es repeteix a diversos llocs del territori durant aquest dia. Pues avui dinarem brasa, unes carxofetes, unes patatetes, corder, cada un s'ha portat una miqueta de cosa i tot ho juntem i fem tots junts. I fem un picoteo i després la brasa. El plat protagonista, però, sens dubte, és la mona, els postres que tothom està esperant en una jornada com la d'avui. Mentre els grans preparen el menjar, els més petits també tenen una bona oportunitat per passar el dia amb els seus amics i amigues. És divertit perquè venim les tres juntes i ens ho passem molt bé les tres. Doncs anem al camp de futbol i juguem a futbol, i també juguem amb els gossos i fem fotos. I a més perquè mengem la mona i és molt bona. Menjar la mona fora de casa és una tradició que any rere any es segueix repetint, ja que l'important no és on es menja, sinó passar el dilluns de Pasqua amb la millor companyia.